Bon dia a tots i a totes. Què tal? Com esteu? Desitjo que molt bé i espero que cada dia una miqueta millor. Bé, seguint amb els canvis i avançant en el desenvolupament personal i en el progrés, hi ha un canvi de format en les sessions tant de bioneuroemoció, de biodescodificació com en els processos de coaching. A partir d'ara, les sessions seran a través de Skype per videoconferència. Així, tu hi guanyes, pots triar on està al moment de fer la sessió, des de casa, on tu vulguis, i jo també em permet estar on jo vulgui, per exemple, en un indret tan maco i tan espectacular com aquest on em trobo ara. Des d'aquí t'atendré les pròximes setmanes amb qualsevol tipus de consulta. Per demanar una consulta em pots escriure a salvadorcompanyó@gmail.com i el procés serà el mateix que si fos de forma presencial. Les consultes presencials, les sessions presencials, aquest octubre les finalitzo i llavors ja només seran dies puntuals com si tu vols, els dies 14 i 15 de desembre estaré a Berga, al Gèmica Maria Cosp, per poder fer sessions presencials. Totes les altres sessions sí, seran via Skype o via comunicació a través d'internet i t'atendré molt gustosament perquè puguem millorar els dos des d'un lloc tan màgic com aquest. Recordar-te també que, tot i així, tot i que estic a la muntanya, els dilluns estaré a Manresa a partir d'aquest dilluns dia 16, durant 3 dilluns seguits, el curs Lidera't, molt interessant per veure com funcionem a nivell inconscient i per fer passos endavant, posar-nos objectius i saber quins compromisos adquirir per aconseguir aquests objectius. O sigui que el dilluns 16, sí, t'espero, al curs de Manresa tens l'oportunitat encara d'escriure't enviant-me un correu electrònic. I el dia 21 d'octubre, dissabte, a les 12 del migdia, presentació del llibre Lidera't a Porreig, a la Biblioteca Municipal Guillem de Berguedà. I el dimarts 31 d'octubre també presentació del llibre Lidera't a la sala d'actes de la farmàcia Maria Cosp de Berga. Així que, qualsevol dubte em pots escriure i et contestaré molt de gust. Que tinguis un dia genial i espero que disfrutis de tot el que facis. Una abraçada gegant.